m'agraden molt els castells, soc de terra de castells, i aleshores aquí, cada any, doncs, he intentat participar de la pujada a la catedral dels Marrecs. No? És un moment impressionant. Primer ja, per l'escenografia de la catedral, no? I pel que significa la catedral. I pujar les escales, en definitiva, és un esforç important, però d'alguna manera jo sempre em dono la impressió de dir és l'esforç del camí de la vida pujant cap a les escales de la catedral i que d'alguna manera, acompanyats per tantes persones, no? I fent pinya i el pilar que s'aixeca. Per tant, és un moment impressionant de les fires i festes. Sí, sí, la veritat és que és un moment icònic. I per mi el pilar és emoció. El pilar primer és una cosa personal, no? Que és l'esforç personal envers una col·lectivitat. O sigui que és el compromís, no? La confiança en altres persones que t'han de sostenir a tu i, per tant, aquesta confiança. Són aquests valors, no?, de treball en equip, de que qualsevol persona ho pot fer-ho, independentment de gènere, de raça, d'origen, fins i tot de religió, no?, tothom ho pot fer-ho i, per tant, és una integració i un esforç comú, no?, i veure el pilar és impressionant, no?, és impressionant com a participant, com a ciutadà, perquè tothom s'hi sent involucrat, tothom s'ho fa seu, tothom s'ho fa seu, i a més en un escenari magnífic, no?, fer el pilar a Girona és una part de la nostra identitat, és una part de la nostra vida, és una part de la manera que som els gironins, i per tant és una icona de Girona. Per mi el pilar és màgia, no? I també fer el pilar vol dir entrenament, vol dir que abans hi ha hagut una colla que realment s'ha esforçat, ha assajat, hi ha un entrenament. Per tant, també és una icona, diguem-ne, de la vida, que també cal un entrenament per qualsevol realització que es faci. A vegades això ho donem com per fet, ho donem que és nostre, i quan ho veus des del punt d'un turista, o quan jo he tingut l'oportunitat de viatjar arreu del món i he posat aquest vídeo, sempre que posem aquest vídeo per promocionar Girona, per promocionar la Costa Brava, ho veus i la gent és com no s'ho creu, no? I quan els portes aquí i ho veuen, és al·lucinant les seves cares, no? La seva il·lusió, la seva veure de, ostres, això ho faran i això és possible, i aquest esperit de superació, no? Però també aquest esperit que ells es relacionen amb els valors, no? No només es relacionen amb el fet, sinó amb els valors, no? Aquests valors de superació, aquests valors d'esforç, aquests valors d'equip, que tot això t'ho donen, no? I al final tu et fa sentir orgullós de ser part d'aquesta ciutat, i els marrecs ens fan sentir orgullosos de ser part. I al final, jo us resumiria que tots som marrecs, no? Tots som marrecs. Al final, tots som els que formem part, o que ens sentim identificats, els que fruïm, i el que ens fa en aquell estat de nervis, aquell estat de tensió... En aquell moment encara més. I aquell estat d'emoció, no? És una icona de moltes dimensions, diguem-ne. És a dir, tothom s'hi pot sentir identificat. I això que deies de que aquell dia tots ens... Hi ha altres dies, però aquell dia tots ens sentim marrecs. Això ho vius tant pels que formen part de la colla com pels que rodegem o ens ho mirem. I notes com si tothom empujés cap amunt, no? Cap amunt. I aquesta emoció, fins i tot recordem aquell dia que malauradament va caure, i va ser tornar a arribar i tornar a revifar i va dir, hòstia, ens hem tornat a aixecar, ens hem aixecat i ho hem aconseguit, i encara amb més força i amb més valentia, no? Va ser un moment, per mi, que recordaré tota la vida en el meu cap, no? Aquell tornar a aixecar-se, tornar a dir, va, som-hi, i això els marrecs ho porten al cor i ho porten a l'ànima, i això ho hem de reivindicar allà on tenim. No, clar, l'agrair amb els marrecs, certament, doncs, el que això significa, no? Potser només se n'adona de l'esforç aquell que ha pujat les escales de la catedral. El ritme, que és impossible, quasi bé, personalment, el ritme que el pugen, doncs, els marrecs amb el pilar, I a més, això que representa, no?, que representa de projecció a nivell internacional, no?, perquè representa de projecció no només d'una icona, que és on ens ubiquem, que és espectacular, per mi, de les millors catedrals que hi ha al món, però també una icona de cultura, vida, d'identitat pròpia i de valors